El Mundial d'handbol que tindrà lloc a Qatar aquest mes de gener de 2015 comptarà amb un membre destacat provinent de Granollers. El granollerí Josep Blanchard, gerent del Club Balonmano Granollers, ja és a Doha per fer-se càrrec d'una de les quatre seus del Mundial. Blanchard és des d'aquest dilluns al cap d'una de les seus que acullen la fase final d'aquest campionat del món d'handbol, escollit per la Federació Internacional d'Handbol pels mèrits aconseguits durant la celebració del Mundial d'Espanya, on el gerent del club granollerí seria també el cap de la seu de Granollers. Aleshores, la IAQF va prendre bona nota de la feina de Blanchard al capdavant de la seu granollerina i, davant l'èxit aconseguit, Granollers va ser la millor seu del Mundial, la Federació Internacional ha volgut tornar a confiar en el gerent del Balonmano Granollers per portar la seu qatarí. Tot un repte per a Josep Blanchard, que porta tota la vida vinculat al club de Granollers i al món de l'handbol i que ja forma part d'alguns dels organismes de la Federació Espanyola i la Sobal. Qatar 2015 començarà el proper 15 de gener i s'allargarà fins a l'1 de febrer. La selecció espanyola d'un ex-granollerí, Manolo Cadenas, defensarà a Doha el títol aconseguit a Barcelona ara fa 2 anys i ho farà tal com ja va fer aleshores, sota l'atenta mirada de Josep Blanchard.